cidades verdes, ribas floridas, que el sol daura, Sant Just d'Esvern, on ombreguen los trongers i pins, de Valldoreix, els boscos, d'Hebron i de Valldaura, teixeixen la futura corona de jardins. Aquesta expressió poètica del nostre gran poeta mossèn Cinto Verdaguer, per mi és la que explica més el que representa Valldoreix en aquest entorn. Un cinturón verd. En versos de Jacint Verdaguer, el pregoner de la festa major d'aquest any, Fèlix Mestres, ha volgut donar el tret de sortida a les festes, amb aquests versos i amb una frase que es repeteix any rere any. Que visca Valldoreix, visca Sant Cugat, visca Catalunya i visca la festa major. Res gràcies. L'escollit per inaugurar oficialment aquests dies, Fèlix Mestres, és expresident d'Amics de la UNESCO de Valldoreix i Sant Cugat i expresident també de Valldoreix Espais Naturals i, sobretot, un enamorat del poble. Hi estiueja des de fa 45 anys i hi viu des de fa 15. Ell ha donat el tret de sortida a unes festes que s'allarguen durant 4 dies i que han tingut com a punt de partida dues exposicions. La primera celebra el primer aniversari de la sala d'exposicions de la Sala de Plens. Des de fa un any, aquest espai de l'edifici de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix acull diverses mostres i, per commemorar-ho, durant les festes, s'hi han exposat obres de tots els artistes que han exposat a la sala durant l'últim any. La segona exposició és ja una tradició, la mostra d'art de l'Associació de Propietaris i Veïns, que, com cada any, aprofita aquests dies assenyalats per exposar el treball d'un grup d'artistes valldoreixencs. I per acabar, com sempre, música. Amb la banda Els Cremats, de Palafrugell, Calella i Begur, que interpreten des de l'any 96 les tradicionals habaneres. Quan arribàrem a port, allà hi trobàrem la mar. I després de les habaneres, ha estat el torn de l'orquestra Espessa, un grup format a Valldoreix fa 30 anys i que ara s'ha retrobat editant un CD amb rumba catalana, rigui i també boleros. Faran tururu, d'aquí 4 dies tot això ja serà fum. Tot tipus més trempats, estem a més organitzats.